Vale, doncs molt bona nit a tothom. Comencem el ple del mes d'abril. Comencem amb la lectura i aprovació fiscal dels actes de sessions anteriors. En aquest cas en tenim dues. S'heu pogut mirar. Sí. Algun dubte, alguna qüestió? Hi ha la del 17 de gener i la del 26. Sí. No, res. Les aprovem? Sí. Sí? Sí, sí. Doncs passem al punt número 2, que és donar compte de les resolucions de l'alcaldia adoptats entre la darrera convocatòria del ple ordinari i la present. Voleu que en comentem alguna? Jo només tenia el tema d'aquestos quan surt lo de plaques fotovoltaiques que llegís, tot allò que vam parlar de gent del municipi que està demanant. Sí, són llicències d'obres, en aquest cas doncs, demanem per posar-se plaques solars al seu habitatge i s'inicia l'expedient. I després només allò que vam comentar per telèfon. Però entenc que demanava una cosa que no es podia fer. Lo del? Lo del Talamonte. Vale, sí, en teníem dues. La que ens va comentar el Josep Maria aquell dia de les fotografies, si les mireu, hi són les dues, En aquest cas, no surt el nom, però són la 90... Sí, el decret d'incoació de l'expedient de protecció de la legalitat urbanística, que és el de 90... Bueno, diria que és el 94 i la 96. I la 96, decret d'incoació de En aquest cas, els dos s'ha començat l'expedient, en la que ens has comentat tu, Joan Maria, no va demanar llicència i s'hi ha comentat que allí no podia posar... No hi podia posar la valla, però a part ho ha de fer justificat, i en aquest cas justificava... No, que després de la llicència, a partir d'aquí en funció... El mediu de les dues casetes aquelles... No, l'altre. La de la tanca de la Vila Romana, més amunt. Ah, sí. En aquest cas, ell pensava que per posar tanca al seu terreny no feia falta dir-ho a ningú, li han dit que sí, i que per ho ha de justificar els motius per fer-ho. I se li ha dit que ho justifiqui. Ell comenta que hi van joves a fer festa, que li han robat llenya, que tiren basura d'aquelles propietats que hi ha allà d'habitatges. De moment encara no ha presentat la documentació, té un termini i ho ha de fer. A veure, jo ho he dit perquè algun veí m'ho va fer arribar i ja està. Doncs el vam reunir amb el tècnic i li vam traslladar. I el tema dels... El 27 de gener ell va presentar una llicència d'obres que hi havia consolidació i rehabilitació de dues construccions que estaven situades en un sòl no urbanitzable que presentaven deficiències constructives per falta de manteniment. Per que us ubiqueu, darrere de l'Escola Albert, al molí de Picabaix. Allí tenia una parcel·la i en va comprar una altra. Ell presenta aquesta llicència d'obres i a la visita del tècnic es troba que s'ha enderrocat totalment la construcció preexistent, que segons cadastre tenia una superfície de 31 metres quadrats. Es troba que s'està construint una nova solera, o s'ha construït, la nova solera està tota construïda, fins i tot que ha ampliat la solera preexistent, de manera que la superfície total d'ambdues conforma una plataforma rectangular de dimensions aproximades d'uns 66 metres quadrats, i que s'ha iniciat la construcció d'una nova edificació, havent aixecat l'arrencada dels murs de tancament. És a dir, no troben ni la runa de l'antiga construcció i, clar, com podeu pensar, havent una llicència que té consolidació i rehabilitació de dues construccions situades en sòl no urbanitzable... I el que fa és una construcció nova. Exacte. Amb sòl no urbanitzable. Allà, aquella zona és històrica. Correcte. El fet és que se va iniciar l'expedient, ha vingut a fer visites i se li ha deixat tot el material, va mirar el tema de plens des de l'any 70 i pico, que és quan teòricament es va donar llicències per poder fer la construcció que havia existent on ell ha comprat, i el que li han fet és ampliar-li el període de delegacions. Sí, una setmana. Sí, i ara ja està, no? I ara hem d'esperar que ell ens contesti. Però el fet és que ell demana una llicència que com bé sabeu és el que es pot fer a la zona no urbanitzable, que és el tema de rehabilitar, és a dir, no es pot ampliar ni nova construcció, i quan es desplaça al lloc dels fets no es troba l'habitatge que havia de trobar-se de cadastre, i no es troba ni la runa de l'anterior i es troba una solera i la construcció... Sorprèn per ell perquè ho coneix tot això, ja fa anys que ho coneix. Per tant, no fiquis en jaque a cap institució perquè no cal, saps el que passarà?
Clar, nosaltres també em va demanar reunió amb la regió d'urbanisme i amb mi, li vam traslladar i vam dir que això són temes tècnics. Clar, està ben regulat, vull dir, no hi ha dubtes. Exacte. Pensem tots igual. Ànims. Sí. Vull dir, entenc que el que vas comentar, perdona David, que abans pensava que no sabia de les dues, com que vam parlar de les dues casos, el dia que vam fer la presa de possessió de la Tita, que vam fer les fotos que vam comentar, i és les que tenim les dues. Molt bé. Doncs ja està, no hi havia res més que volguéssim preguntar. Val, doncs passaríem al punt número 3, que és ratificació del decret. La declaració de l'alcaldia, en aquest cas, com que va haver tot el tema del cas d'Ucraïna, per no esperar avui, quan ja fa prou temps que dura aquest conflicte polític i de guerra, doncs vam fer el decret i ara el que fem és passar-ho a ratificar. És el que ens van passar des de les entitats municipalistes, que ens demanaven que ens hi poguéssim adherir per donar suport a l'hora d'acollida i en contra de la situació actual. Us sembla bé? Ho aprovem? Sí. Val, passem al punt número 4, que és donar compte de les delegacions d'alcaldia en altres regidors. En aquest cas és des de la presa de possessió de la Iolanda, que absorbeix les competències que tenia la Toni Torrelles en aquest cas. Val? Aquest s'ha de votar? No. Dona compte. Sí, em dona compte i és suficient. Passem al punt número 5, que també és de donar compte del Pla Anual de Control Financer elaborat per la intervenció per l'exercici 2022. Ens ho explicarà Ingrid? Sí. El Real Decret 424/2017, que és el del control intern, estableix que l'òrgan interventor ha d'elaborar de forma anual un pla anual del control financer. Aquest és el pla anual que he elaborat, bàsicament destacar que la normativa el que t'exigeix és fer una auditoria de sistemes per verificar els corresponents registres comptables de factures que compleixen les condicions de funcionament que preveu la llei. Clar, jo en el meu informe el que poso de manifest és que no tenim informàtics, des del Consell Comarcal del Segrià només hi ha un únic informàtic per a tothom i que jo soc incapaç de verificar si ha quedat alguna factura a la plataforma FACE pendent d'incorporar. Això és una obligació que m'imposa la llei, però que jo no tinc manera material humana ni capacitat per poder-ho verificar. L'altre informe que s'ha de fer és l'informe d'avaluació del compliment de la normativa en matèria de morositat. Aquest sí que és el PMP que s'envia cada trimestre. També em fan fer un informe resum. La verificació de l'existència d'obligacions de despeses realitzades o de béns realitzats en serveis rebuts sense imputació pressupostària. Això és un compte específic que també em fan fer aquest informe. El resum aquest el que ve a dir és que faré aquests 3 informes que són els obligatoris i de moment res més, tot i que podria analitzar més coses, de moment només me basaré amb el que estableix la llei. Sí que és veritat que en aquest informe, a part d'establir això del Consell Comarcal, que em fa falta aquest suport informàtic que no tinc, també he posat de manifest que se necessita més personal en matèria d'intervenció. Amb aquest Real Decret de 424/2017 ens donen moltes facultats i hi ha molta responsabilitat en totes les coses que s'han de mirar, però realment en una casa petita és complicat. Nosaltres ara hi ha el Marc que m'ajuda en tot el tema de la comptabilitat, però clar, és bastant insuficient perquè el Marc està amb 50 milions de coses a la vegada. Llavors, els municipis petits ja et sap, però clar, després la llei t'eximeix de fer tot el que et diu que has de fer, però en canvi no tens els recursos per fer-ho, no? Això posar-ho de manifest també. I després l'últim apartat, que també he posat aquí de manifest, és que a part d'aquests informes del control intern que ens fan fer, també ens fan fer uns informes de resums anuals que te diu quants informes d'intervenció has fet al cap de l'any i tal. Clar, això sense un gestor d'expedients que m'ho faci de forma automàtica, també és una feina de xinos. I llavors soc incapaç de poder-ho calcular. Aquí en tot cas hauria de fer una crida a la Diputació de Lleida per millorar el tema del gestor d'expedients i que ens posi el gestor d'expedients dintre amb la funció de control intern, perquè si no és que no es pot fer la feina que la llei me demani. Això és el resum d'aquest informe. Merci. Simplement per tenir constància. Que és el que ens has enviat avui al correu. És que pensava, tot això que on està l'informe com a tal? L'informe era al correu. Sí. Ingrid, el tema gestor d'expedient és un tema llargament parlat de totes les institucions. Què feu ara? Simplificar.
Nosaltres hem fet el salt. A Firmador, ja l'he comentat. No sé. Ara està en procés, vam tindre també al·legacions, esperem que es resolgui i puguem sortir-ne d'una vegada, la veritat. És complicat al començament, però una vegada l'has fet teu, en el sentit que ja saps què va, és una altra història. Sí, perquè abans jo com a diputació signar simplifica, poses el firmador. 4 o 5 coses. Quan dia Jordi me diuen signe, a on? A on he d'entrar? Ara, en canvi, tothom i té tot l'inici, tot el recorregut amb un mateix gestor. Ho deia per això, perquè simplifica d'entrada, sembla molt bona eina, però quan tastes l'altre primer dius, a veure, una vegada li treus surt. Sí, la part aquí d'intervenció el que passa és que no sé si aquest nou gestor d'expedient tindrà tota la part de control intern, que això sí que és veritat que la Diputació de Girona ho té molt ben adaptat en el seu... Són uns informes amb creuetes que ens fa que siguin molt més ràpids i més àgils. No sé el nou gestor d'expedient com estarà, però bueno, s'haurà de veure. En tot cas, ja us dic que és difícil complir amb el que diu la normativa amb les eines que tenim avui en dia. Ho fem tot manual, és tot manual. Els informes els faig a través d'un Excel, faig creuetes a través d'un Excel, òbviament em puc deixar coses perquè tots som humans i no ho sabem de tot. Llavors, és simplement posar-ho de manifest. Molt bé. Doncs passaríem al punt número 6. Una coseta, us heu presentat, com a Ajuntament també heu demanat lo de l'Obisau, no? Sí. Com a Ajuntament, Vale. I en principi és per a una administrativa, no? Sí. I afegint amb aquest, ens han donat de la UDL el tema de l'Erasmus rural. Vale. La veritat que molt contents perquè són sols 12 entitats i també seria per oficina. I aquest de l'UDL per quant temps és? Diria que són 3 mesos. Igual, 3 mesos en format de pràctiques. Sí, però el pagament el fa directament la UDL i són unes beques ben dotades. I aquí ja la tenim adjudicada la persona. Sí, i l'Odisseu són els alumnes en pràctiques que han de decidir i també és veritat que sigui el que guanyen és més poqueta cosa perquè són pràctiques molt... També veure de vegades també té en compte el que guanyes amb l'interès que hi poses després amb la feina, no? També va bé perquè vegin una altra sortida laboral al final, que coneguin l'administració. És bo per totes bandes. Sí. I ja sabeu que la part de secretaria d'intervenció estem molt faltats de personal, llavors la veritat és que tot el que sigui bo perquè es conegui la professió i hi hagi gent que s'animi a fer-ho, o s'espanti, però bueno, és bo que ho conegui. Ara tenim un noi de la universitat que fa pràctiques, aquell noiet. Vale, ja està. Doncs passarem al punt número 6, que també és el que hi havia la proposta de canvi avui al correu de la Ingrid, que és l'aprovació fiscal de la modificació de l'ordenança fiscal de la plusvàlua. Inicialment vam fer una proposta, ens va coincidir amb la Ingrid teletreballant, tot i la situació del Covid, i parlant també amb l'organisme autònom ens van proposar, veient com ho feien tots els municipis, d'una forma més adequada i més semblant al que feien la resta, que és la proposta que us ha fet arribar avui la Ingrid. El que fem és que, si m'equivoco, que us afegia, que això és un tema molt tècnic. Primerament, la plusvàlua al nostre pressupost té una afectació molt reduïda, ja ho sabeu, molt petita, però com bé sabeu també, l'Estat va fer el fet de... va treure la forma actual, que és com la que es comptava, i ens va dir que els ajuntaments triéssim com fer-ho. El fet és que han fet un tipus fixe, que és aquest 30%, 25%, i el que fem és amb bonificacions pel tema de quan és el cònjuge o el de primer grau o convivent. És un 95% de bonificació en el cas del domicili habitual del causant, o sigui de la persona que es mor, o bé del domicili que l'adquireix. Que és el que acostuma a passar aquí a Corbins. Hi ha més d'un 50% de la quota íntegra amb la resta de transmissions, sempre a títol lucratiu, és a dir, per causa de mort, per herència, i a favor dels descendents de primer grau. Això és el que havíem canviat i el que fem és que tot el tema especulatiu de compra d'habitatges o de solars, aquests que quedin exempts d'aquestes bonificacions. Però pensem que la situació normal del nostre poble és més aquest àmbit. La veritat que des de l'organisme autònom ens van donar un bon cop de mà amb això, ensenyant-nos exemples d'altres poblacions que ho tenien per agafar-ho d'idea.
No sé si voleu comentar alguna cosa o hi ha Jo sí algun... m'ho he mirat per sobre i he vist també les causes de corrupció i tot això, en principi no massa dir, si està feta més amb la idea de que hi ha un model previ que està Sí, funcionant. en aquest cas només regulem la part de les bonificacions i la part del tipus de gravamen. Tota la resta ens adherim al model tipus de l'organisme autònom. Sí, posava. Doncs ho votem a favor. Sí. Doncs passem al punt número 7, que és l'aprovació fiscal de l'autorització de compatibilitat de l'arquitecte municipal. Comentar la prèvia, que vam parlar amb el David i pensàvem que estàvem tots al cas i potser no. Quan vam fer la plaça d'oposició d'aquí de l'arquitecte, teòricament el tribunal va guanyar una persona que va començar aquí a treballar, el Xavier Cerqueda, que és el que tenim actualment, va presentar al·legacions i tenia raó. No estaven ben comptabilitzats els punts de la formació dels mèrits. És per això doncs, que el tribunal va haver de fer els canvis, de rectificar, i ara coincideix clar en l'aire, potser li coincideix que al Consell Comarcal, perquè està a la borsa i se n'anava cap allà, i ara tenim el Xavier Cerqueda, que és el que ara també s'ha trobat aquests marrons, ha tingut una entrada... Això m'ho has comentat. Sí, jo és que em sonava que sí, però... Jo no tenia record i com que havíem parlat d'aquesta noia, quan després em van dir hi ha un noi, dic, hòstia, que m'ha passat aquí. Sí. Doncs va ser això. Va ser una cosa del tribunal de qui en formava part i res, ho vam corregir i ara ha començat el Xavier Cerqueda. Està venint igualment els dijous, però vindrà els dimecres, crec que és millor, que és recuperar el dia tradicional del tècnic municipal aquí a l'Ajuntament i la veritat que molt bé de moment. Els pocs dies que porta amb el moviment que ha tingut d'expedients i també tot el tema de plaques solars, vull dir, fins i tot el dissabte al matí estava aquí treballant. I el tio s'està volent posar al dia i que té moltes llicències, perquè la veritat que va ser una bona proposta d'Ingrid el fet d'anar no les 3 horetes que ens feien setmanals, sinó una jornada d'un dia sencer, perquè és que no dona abast amb totes les coses. I és els dimecres al dia? Sí, està venint encara de dijous, però passarem als dimecres. Sí. I en aquest cas, aquest punt, el que comenta, el que ens proposa és si podem donar-li la compatibilitat per la seva gestió particular del seu bufet que té, que sempre s'ha de donar aquesta compatibilitat pel fet que no pugui donar serveis a la mateixa població sent l'arquitecte municipal de l'Ajuntament. Doncs si ho veieu bé ho aprovaríem. Passem al punt número 8, que és l'aprovació si escau del preu públic per inscripció en esdeveniments esportius. Com bé sabeu, inicialment al pressupost no vam incloure la cursa de la cirera, perquè la proposta inicial era de buscar l'encaix de poder fer una entitat i gestionar-ho de forma exterior a l'Ajuntament, però finalment no, ho continuarem fent com fins ara des de l'Ajuntament, tot i que l'Ajuntament fa poc, el Jordi fa molt, però ho fan més els runners, el que fan és sota el paraigües de l'Ajuntament. I per aquest motiu, com vam fer amb els altres preus públics aprovats, hem d'aprovar el preu públic per la cursa per poder fer els cobraments que fem sempre amb la plataforma ITER5 de la inscripció, amb el tema del xip i així. No sé si... Sí. Vale. Això el pressupost dius que potser no ho havíem comptabilitzat? No, inicialment no. Perquè al principi la gestió es pensava que seria directament a través de l'associació. La idea era que com es fes l'associació tipus la Serreta. Sí. Serreta era l'OpenBTT, l'Ajuntament només hi col·labora, la resta tot és íntegrament la Serreta, perquè aquí es volia fer el mateix sistema, al final se va valorar que no, la majoria va dir que no, se continua igual i es fa això. Que farem quan tinguem la liquidació tancada, que també era la idea d'aquest ple, però que no arribem, que farem un ple extraordinari, si podem, cap a finals del mes d'abril, després de Setmana Santa si ho podem tancar, i passaríem, com que absorbirem el tema de liquidació, i aprofitarem per fer la modificació pressupostària per incloure el tema de les curses d'aquí. Ho dic bé? Ho dic bé, Ingrid? Bueno, entre d'altres modificacions de crèdit, n'hi ha diverses, inclourem una d'aquestes. Ja, vull dir que té més sentit de fer-ho en el moment que tinguem el tema del romanent. Una pregunta d'aquestes coses que han anat passant i que em va sortir, bueno, ha anat sortint.
Les activitats, per exemple, que fem a través de joventut, al final això, no van ficar preu públic, no en van ficar, no entren els diners. Quan fem alguna activitat a l'associació de joves d'algun curs o així, el que fem és que, sí que n'havíem tot i parlat que no ja, hi cap però... tema aquí a oficina, no ho incloïem a la comptabilitat de l'Ajuntament. És a dir, el que realitza les associacions en si, tot i que l'Ajuntament col·labora per donar-los un cop de mà, no són ingressos de l'Ajuntament. Per tant, no cal ficar tampoc el tema aquest del preu públic i aquestes coses, ni res. Si són coses que es fan ells directament de l'associació de joves, nosaltres no hi entrem ni hi sortim. Ells se paguen les seves factures i ells fan els seus propis ingressos. Però entenc que el David també ho diu més pel pla local. Sí, ho dia per amb aquesta Que línia. amb el pla local sí que és Amb el pla factura... local de joventut sí que ho fem nosaltres. Això sí que ho hem d'incloure. Però tenim partida, Sí, el pla local. però ho teníem regulat com amb aquest concepte de preu públic? Sí, vam fer l'any passat... L'activitat del danses... Ai, del escape room. Sí, crec que va ser l'escape room, que és el que vam... I el del paintball? No, Ho vam fer el mateix? El paintball el vam fer els jovents. Sí, nosaltres vam regular... Nosaltres vam regular l'escape room. Vale. Però bueno, si també anem amb Si ara, per exemple, féssim de dir que sortir aquest tema de un curs de monitors, no? Dintre del local, però en sí, el pla local. el que dius, sí. Aquest preu que fiquéssim, per exemple, de dir, també hauríem de passar-lo, Si no? la Sí, una factura factura és l'Ajuntament, Sí, vale, doncs ja està. sí. Espera-ho. Preveure-ho, Anar sí. pensant en les activitats. Sí. Vale, doncs ja està. Vale, doncs ho aprovem. Sí. Doncs passem al punt número 9, que és l'aprovació fiscal, en aquest cas de la modificació de preu públic per l'adquisició d'entrades d'espectacles culturals en l'àmbit de celebració de festes que realitzen durant les festivitats municipals. Aquest ja el vam aprovar, si recordeu, aquest cas és una modificació específica per al tema de sopars populars. Ens trobem que quan ho vam fer en cap moment teníem previsió ni possibilitat ni permís per poder fer un sopar popular. En canvi, doncs, ara amb la situació actual de Covid sí que podríem fer el sopar popular que fem sempre per festa major. I el que fem és aquesta modificació dels preus públics incloent el sopar. Explicar-vos que en festa major vam començar treballant amb una idea de molt Covid i de poder fer com aquests 2 últims anys, però conforme hem passat les setmanes anàvem dient que sí que podríem fer més activitats com els joves, la proposta de concert de festejament, el mateix sopar popular i l'espera de festa major amb la processó al carrer i amb la Encara no propera. l'han fet en aquesta legislatura. Correcte. Sí. Els regidors encara no estan preparats. Aquí també, quan vam fer el disseny dels pressupostos de festa major, ho vam fer pensant més en possible situació Covid, que no Covid, potser... Pel tema del sopar? Sí, bueno, tema sopar o determinats eventos que no has pogut fer durant aquests 2 anys i que ara a efectes de pressupost, si es pot fer, doncs evidentment és flagrant. Sí. Una modificació de crèdit. Modificació de crèdit importanteta aquesta cosa, no? Bueno, sembla que es podrà. Si és important, senyal que es podrà fer com Déu mana. sí. Ja vam parlar també amb el Mora pel tema de buscar alguna orquestra pel dia de la patrona perquè no ens quedéssim sense i també doncs això, les diferents activitats de teatre, de cercavila, de buscar activitats infantils, val? Sí. Doncs això, és la proposta per incloure els sopars que de moment, i si no canvien les coses, sí que ens deixarien fer, tot i que també dir-vos que ens ha costat molt trobar un càtering perquè entre que molts han plegat per la situació de pandèmia i d'altres que estan amb la plec, que No també coincideix festa major amb la plec. coincideix amb la plec del Caragol, doncs és ben complicat. Vale, ok. Ho aprovem? Sí. Val, passem al punt número 10, en aquest cas és l'aprovació fiscal de l'expedient de contractació del servei d'il·luminació i so, lligat amb el tema cultural, a proposta de la Ingrid, després de veure doncs, que el nivell cultural aquí a Corbins és molt elevat. Tenim també moltes factures a nivell tècnic de les empreses que ens gestionen, ja sigui la sala Coliseu o quan fem activitats al pavelló, o a les places o als marges, etc. I que una forma més coherent i d'obligada llei per fer-ho és de treure-ho a concurs, d'acord? Vam buscar algun expert que ens pogués fer les bases i ens han fet una proposta que també podríem enviar-los-hi, no?
Aquí no surt, l'enviem o si no... Bueno, és tot l'expedient, l'aprovació de l'expedient. Què és un menor, això? No, és una licitació pública dels serveis de tècnics d'il·luminació i so. Són per a 5 anys, és a dir, és un any prorrogable fins a 5, d'any en any, en funció de com es funciona. Amb els serveis. Exacte, llavors s'ha preparat, després us ho passo. Sí, hem intentat fer... Clar, és molt complicat perquè no tota l'activitat cultural reclama el mateix servei tècnic. Ja ho vam comentar el dia de la reunió de marge. No és el mateix un teatre que un concert, que... Mirar de fer com a blocs segons categoria de caché i així. El que farem ara és parlar amb les empreses perquè ho sàpiguin, perquè s'ho mirin amb bons ulls i a veure si veuen que poden fer proposta. Això encara no està publicat al taulell d'anuncis o així de moment? Primer de passar... No, primer ho hem aprovat nosaltres per ple. Sí, nosaltres ara el que fem aquí és aprovar l'expedient de contractació, que són tot el decret d'inici, les providències, totes les coses que hi ha dintre, la memòria justificativa, els plecs de prescripcions tècniques, que són aquestes que ens ha redactat aquest senyor, i després el plec de clàusules administratives particulars, que és això que ens ha de regir. Llavors, ara un cop tenim això, amb això fem l'aprovació de l'expedient de contractació i jo ja demà o passat demà ho trauré a licitació al perfil del contractant. S'atorgaran 15 dies naturals perquè presentin propostes i a veure com surt. Si l'altre ens ho pots també passar, guai. No, res, simplement perquè posem alguna cosa... És que hi ha molts eventos i m'interessa per dir, hòstia, com se comptabilitza. O potser algú us en demana a algun altre poble, que ho sàpiguin que aquí ho hem fet. Nosaltres aquí, per presentar les ofertes, el que s'ha fet és preparar un Excel amb els imports màxims que poden costar els serveis. Vam mirar amb un any de no Covid. Vam mirar el 2019. Se n'han agafat diversos anys. Sí, que hagués activitat normal d'orquestes... L'any passat i fa 2 anys no té... I el pressupost base de licitació, és a dir, el que pot arribar a costar l'any, amb IVA inclòs, són 19.360. Això no és que ens gastarem cada any 19.360 euros, sinó que amb un màxim de 9.360 euros a l'any. Sí, i va en funció de les coses que anem necessitant. Perquè també et trobes, quan ve algun grup de teatre, és igual de quina disciplina sigui, a vegades porten el seu tècnic i l'únic que ve és un tècnic per part nostra que li fa el guiatge, l'ensenya, li fa el seguiment i se'n va. Clar, es depèn, perquè és això, és molt canviant la proposta tècnica. Sí, com que el volum és important, doncs la Ingrid ho tenia preparat, pensat per fer-ho i ho provarem, a veure si se'ns presenta empreses. Doncs ho aprovem? Sí. Fem això. Ho hem de fer per llei ara, això, no es pot fer d'una altra manera. I així també si el teniu, ja també una idea. Doncs passem al punt número 11, que en aquest cas és l'aprovació fiscal del Pla d'Igualtat d'Oportunitats de l'Ajuntament de Corbins, anys 2022-2026, i del protocol per a la prevenció i actuació de l'assetjament sexual per raó de sexe, orientació sexual i identitat de gènere de l'Ajuntament de Corbins. Com bé sabeu, va ser la proposta que vam presentar al Departament de l'Àrea d'Igualtat de la Diputació de Lleida a la convocatòria de subvencions, que ens van donar la subvenció, i com bé sabeu ja vam fer la licitació amb una empresa que va ser la que ens va redactar el pla, que vam enviar-nos aquella enquesta perquè complimentéssiu tots vosaltres, vam fer les reunions amb treballadors, etc. i tot el seguiment que sobretot han liderat l'Anna i la Ingrid amb l'empresa per anar-ho cenyint la proposta. En aquest cas sí que també l'hauríem d'enviar a tothom. Sí, és el mateix. El pla, sí, el pla ara un cop aprovat, és el protocol d'assetjament sexual, aquest és el pla, que són 80 i pico pàgines, i aquí el resum. L'enviem i així el tenim. Sí, també de totes maneres s'ha de publicar i és una cosa que s'han de fer les reunions periòdiques, la Comissió d'Igualtat, que en aquest cas són l'Antonio, l'Anna i jo, i és una cosa que s'ha d'anar vetllant, però com a mínim ja tenim un protocol i sobretot el que ens permet això, que en un ajuntament petit com el nostre potser no és tan important com altres més grans, el que ens permet és complir amb la normativa. Perquè la veritat és que per sort no hem tingut mai cap problema d'assetjament sexual ni en temes d'igualtat. Sí, però ara són quasi obligatoris tots aquests documents. És obligatori, sí. Aquests, si es tenen amb temps i se poden enviar com previst al ple, perquè evidentment ho aprovarem, hem estat informats, sabem que això era obligatori per moltes coses, però així també te l'has pogut mirar. Sí, jo en aquest sentit cap problema de tot el que necessiteu. El que passa és que, clar, com que són tants punts i tanta documentació,
vull dir, us passem la proposta i tot el que necessiteu m'ho dieu més arrel, perquè si us envio 50 documents anats junts potser... Sí, a veure, ja estaré més pendent en aquest sentit, però que tampoc penso que demanarem 50 documents, però vull dir, com que hi havia aquest i dius, doncs aprovarem el pla, vale, d'acord, ja ho sabem. Cap problema, després t'ho passo. Merci. Doncs ho aprovem? Sí, tant. Doncs passaríem al punt de les mocions. Començaríem, tot i que ja ha passat els dies, com que no hi ha fet plens, l'aprovació s'escau de la moció per a la commemoració del Dia Internacional de les Dones. Explicarà l'Anna. Com sabeu, el dia 8 de març va commemorar el Dia Internacional de les Dones per reivindicar les desigualtats que hi ha encara entre homes i dones. Entre elles, la bretxa salarial, actualment a Catalunya se situa al 22%, sol el 10% de les dones accedeixen a llocs de direcció i de gerència i les dones avui en dia encara són penalitzades pel tema professional quan són mares. Per tant, creiem que hem de prendre consciència que això és una qüestió estructural i que hem de dirigir tota la nostra acció política que puguem. I des del punt de vista de l'Ajuntament, com a institució més propera a la ciutadania, també hem d'impulsar tots aquests canvis a nivell de societat. Per tant, per tots aquests motius, que sabem tots, proposem els següents acords. El primer, posar totes les eines de què disposa l'Ajuntament al servei de la defensa dels drets de les dones i lluitar activament contra qualsevol expressió de desigualtat, discriminació i violència. El segon, aplicar la perspectiva de gènere en totes les actuacions de l'Ajuntament. El tercer, continuar treballant per l'erradicació de la discriminació i l'assetjament sexual, com el que han fet ara, aprovar el pla d'igualtat de l'Ajuntament que acabem de fer. El quart, col·laborar amb les empreses del municipi perquè també puguin elaborar aquests plans d'igualtat. El cinquè lloc, impulsar accions per reduir la pobresa femenina. El sisè, promoure el pacte de temps perquè l'any 2025 els horaris de Catalunya es puguin equiparar amb altres horaris dels països europeus. En setè, valorar la possibilitat d'aplicar el permís menstrual. El vuitè, impulsar la declaració de Corbins com a municipi feminista i adherir-nos al decàleg per a construir les ciutats feministes. Novè, donar suport a les mobilitzacions organitzades per associacions feministes i desè, comunicar tots aquests acords a les associacions de dones, col·lectius feministes del municipi, als grups polítics de Parlament de Catalunya i a la Conselleria d'Igualtat i Feministes de les entitats municipalistes. Ho aprovem? Sí. Som-hi. Passaríem al punt 13, en aquest cas és la moció en defensa del cànon de residus a Catalunya. Ho explicarà l'Eric. Sí, bé, doncs, com bé sabem estem en un context d'emergència climàtica i òbviament la convicció i el compromís polític envers la lluita contra el canvi climàtic ens obliguen a legislar. Per tant, això obliga a portar una bona gestió dels residus, entre altres coses, a Catalunya i a tot l'estat espanyol, i que no s'entendria, òbviament, d'una altra manera. En aquesta línia, el Congreso de los Diputados va aprovar el 23 de desembre del passat 2021 el dictamen de la Comisión de Transición Ecológica y Reto Demográfico sobre el proyecto de ley de residuos y suelos contaminados para una economía circular. Clar, ens trobem que a Catalunya amb aquest mateix objectiu ja fa 2 dècades que es va crear un cànon i que va ser pioner en el seu moment. Un cànon sobre la disposició de residus com a mesura de fiscalitat ambiental. I que l'èxit que tenim avui a Catalunya quan a recollida selectiva és gràcies a aquest instrument fiscal de caràcter finalista que amb una taxa relativament modesta però ha aconseguit multiplicar pel seu efecte incentivador. I llavors els nivells de recollida selectiva, i en gran part gràcies a aquest cànon, es situen al voltant del 46% quan el 2004 estàvem solament al voltant del 30%. Per tant, podem entendre que hi ha un ampli consens a favor d'aquest cànon a Catalunya. I que, tal com està plantejada aquesta llei de residus i suelos contaminados, etc., es posa en risc el model d'èxit català, ja que l'impost estatal proposat no té la mateixa concepció. En primer lloc, perquè no té un caràcter finalista, però també perquè en el cas de Catalunya ens comportaria fer un pas enrere. Bé, llavors, la proposta d'aquesta moció és demanar que es modifiqui aquest articulat per tal que els cànons establerts només s'apliquin a aquelles comunitats que no disposin d'un impost amb les mateixes característiques i que es blindi aquest cànon. Per tant, els acords que us proposem són els següents, us els llegeixo.
En primer lloc, l'Ajuntament de Corbins dona suport al cànon Residus de Catalunya i es suma al manifest impulsat per diferents institucions, entitats i personalitats en la seva defensa. Segon, l'Ajuntament de Corbins demana que es modifiqui l'articulat de la Ley de Residuos y Suelos Contaminados para una Economía Circular per tal que els cànons establerts a l'esmentada llei només s'apliquin a aquelles comunitats que no disposin d'un impost amb les mateixes característiques, així com es blindi el cànon català tal com es coneix fins ara, un model de fiscalitat ambiental pioner, òptim i positiu, nascut de gran consens polític i social a Catalunya. En tercer lloc, de no ser així, es demana als grups parlamentaris que votin en contra de la seva aprovació al Congrés, dels Diputats i al Senat. Quart, que l'Ajuntament de Corbins es compromet a continuar donant suport als programes de reciclatge, reducció i reutilització al seu municipi, així com l'aplicació de l'economia circular. Cinquè, l'Ajuntament de Corbins es compromet a donar suport a l'Agència de Residus de Catalunya en l'aplicació del cànon de disposició de residus i a la defensa d'aquesta mesura fiscal. I en sisè i últim, donar trasllat d'aquest acord a l'Agència de Residus de Catalunya, al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, als grups parlamentaris catalans del Congrés i Senat i al Ministeri de Transició Ecològica i el Reto Demogràfic. Doncs l'aprovem? Sí. Doncs passem al punt número 14, que és l'aprovació fiscal de la declaració de la Coordinadora Catalana d'Ajuntaments Solidaris amb el poble saharaui i de la Federació d'Associacions Catalanes Amigues del Poble Saharaui en suport al dret d'autodeterminació del poble saharaui. En aquest cas, com bé sabeu, des de l'Estat s'ha decidit aquesta nova línia que ja no és neutral sobre aquest conflicte i que es posiciona a favor del Marroc i que aquesta confrontació ha anat a més i que per nosaltres també com a poble i com a Catalunya, com ho veiem, no podem estar d'acord i el que fem és que no pot ignorar l'Estat, pensem, aquesta situació que estan patint i que demanem al govern de l'estat espanyol que rectifiqui de forma immediata el seu posicionament favorable a un pla d'autonomia del Sàhara Occidental i que és contrari a aquests drets del poble saharaui, com tots bé sabeu, i que tingui una actitud proactiva favorable a la realització del referèndum d'autodeterminació del Sàhara Occidental. I res més, com bé sabeu, doncs això, com no podia ser d'una altra manera, igual que pensem a nivell català com a país, pensem que el poble saharaui té el mateix dret. Exactament el mateix. Doncs si us sembla bé l'aprovarem també. Sí. El punt número 15 és l'aprovació, si escau, de la moció per garantir l'èxit de la campanya de 2022 per la demarcació de Lleida i dignificar el sector, tot i que ja queda una mica antiquada per aquest cap de setmana. Els fets que ha passat, vull dir, però bueno, servirà per les properes campanyes. El sector agrari ha de ser competitiu i sostenible, competitiu perquè ha de complir les funcions de producció d'aliments segurs i de qualitat i ha de fer front amb garanties tant amb el gran potencial exportador com la demanda interna i sostenible des del punt de vista ambiental i de la viabilitat econòmica de les explotacions per assegurar-se la seva continuïtat. La crisi de la Covid-19 no ha fet més que accentuar els reptes i les dificultats que arrossegava el sector agrari, alhora que ens ha fet adonar de la necessitat d'assegurar la sobirania alimentària per disposar dels recursos necessaris per abastir els mercats i fer front a una situació de crisi. Catalunya és un dels principals productors de fruita d'Europa, amb més de 55.000 hectàrees d'arbres fruiters, per la qual cosa se situen en el 9è lloc en la producció mundial de préssic i nectarina. El 2021, més de 30.000 persones van arribar a Lleida a treballar a la campanya agrària. En el context de pandèmia, el fet que va superar un gran repte. A més de 10.000 persones en situació administrativa irregular es van desplaçar fins a Lleida buscant oportunitats. El 2021 es van formalitzar 31.064 contractes de treball i 10.563 treballadors i treballadores del sector van ser vacunats. Han estat i continuen sent necessàries mesures efectives i concretes per garantir l'èxit de la campanya agrària a Catalunya encara afectada per la pandèmia. Per això, la Generalitat de Catalunya i els ajuntaments de la zona frutícola de Lleida van executar el 2021 un pla d'acció de més d'1 milió d'euros per facilitar la contractació de proximitat, la posada en marxa d'allotjaments per la realització dels confinaments, una campanya de cribatge i de vacunació, i la contractació de més de 50 persones realitzant tasques de mediació. Tot i això, continua sent necessari que el govern de l'Estat en l'exercici de les seves competències garanteixi preus justos al sector de la fruita dolça i que regularitzi les persones que viuen a Catalunya i volen treballar en condicions dignes. Per això l'Ajuntament proposa
al ple l'adopció dels següents acords. Primer acord. Reconèixer la importància del sector primari i el seu paper fonamental en la producció d'aliments i en la gestió i equilibri territorial que ajuda a consolidar la població del territori. Segon, traslladar a treballar en coordinació amb la Generalitat de Catalunya, Diputació de Lleida, els Consells Comarcals i la resta d'ajuntaments de la demarcació de Lleida per garantir l'èxit de la campanya agrària del 2022. Instar al Gobierno d'Espanya a abordar la regularització de les persones que es troben en situació irregular i que volen treballar en la campanya per garantir els seus drets i unes condicions de vida dignes. Instar al Gobierno d'Espanya, instar al Gobierno d'Espanya a que en l'exercici de les seves competències garanteixi uns preus justos al sector de la fruita dolça perquè els productors es puguin guanyar la vida dignament i continuar amb les seves explotacions. Cinquè punt. Instar al Gobierno d'Espanya a regular la contractació dels treballadors i les treballadores agràries que es produeixen a través d'empreses de treball temporal per assegurar que es realitzen d'acord amb el conveni laboral del sector. Sisè acord. Traslladar els acords anteriors a la subdelegació del Gobierno d'Espanya a Lleida, la delegació del Govern de la Generalitat a Lleida, a la Diputació de Lleida i als sindicats i les organitzacions agràries de Lleida. Merci, Jordi. Doncs, si us sembla bé, també l'aprovarem. Sí. Val. El punt número 16 és informes d'alcaldia, que no en tenim cap. El punt número 17, assumptes d'urgència, tampoc en tenim. I el punt 18 són pregs i preguntes. Comentar-vos alguna cosa que m'havia apuntat per comentar-vos. S'obre. Vale. Tema PUOS, com bé sabeu, vam acabar l'obra dels camins. Ara estem esperant que també, el que diem, lligat amb el tema de la liquidació que estan preparant la Ingrid i el Marc, puguem fer els números correctament per poder fer front, com bé sabeu, amb aquella diferència que ens faltava per poder fer front a tota la despesa total de l'obra. Tema carrers, avui hem allargat el termini de presentació de propostes, com us podeu imaginar, i com esteu veient en premsa a tot arreu, propostes d'empreses per treballar amb els preus actuals no en surten. I per això hem pensat que és un bon moment per allargar-ho, per a veure si es calmessin les aigües i hi ha l'oportunitat que algú es presentés. Sí que han trucat empreses preguntant sobre la proposta dels carrers que ja existen, que com bé sabeu aquesta és la de Cooperació de la Diputació de Lleida, i veurem, si no, l'altra proposta que també va proposar la Ingrid és fer-ho amb un negociat, és a dir, no treure un altre cop a liquidació, sinó cridar altres empreses que puguem negociar i que puguem fer una proposta a veure si ens poguéssim fer l'obra. Però tampoc amb presses, perquè és que també trobarem igual, vull dir, encara que sigui negociat o amb una... Sí, és un procediment de licitació igual, el que passa és que com que t'ha quedat desert el procediment obert, pots instar un procediment negociat sense publicitat, que vindria a ser això, demanar a altres empreses del sector que t'ofereixin, però òbviament també ens quedarà desert si els preus no són... Està passant, ja sabeu. Sí, està bastant a tot arreu. I ja de quan s'ha allargat, diguéssim, aquest termini? 20 dies més, fins al 25 d'abril. I teniu constància si heu interessat? Sí, vam rebre trucades preguntant sobre el projecte, però a dia d'avui encara no teníem cap proposta en ferm. I el fet, Jordi, que vas comentar l'altre dia, l'altra opció seria treure carrers, però jo no sé si ja ho vam fer. Ho feia, no? Aquesta segona ja es va fer. Vale. Parlant amb empreses, ens deien que no ens tornem a presentar perquè ens feien els preus que els hi venen els productes i ja ho vam fer. Però del moment que ens diuen que amb això es podrien presentar, quan surt tot el procediment a licitació, aquell preu ja està. Ja queda tot solet. Clar, hem de refer el projecte, això són 30 dies d'exposició al públic, que 30 dies que te'n vas a mes i mig, després el mínim que estàs amb la licitació són 20 dies, o sigui que com a mínim anant molt ràpids, 2 mesos i mig, i cada 15 dies estan canviant els preus, és impossible, no podem licitar. Fins que la situació no L'altre dia vam s'estabilitzi fer, una mica. sobre la notícia, vam fer Consell d'Alcaldies que fem mensual i des del Consell Comarcal ens van enviar un correu a tots els ajuntaments dient-nos quines situacions trobàvem, sobretot fent molta referència a PUOS, i el que han fet és fer-ho arribar a la Generalitat, els que porten el tema d'administracions locals, perquè valorin el tema de l'allargament, de la pròrroga, perquè qui ha d'acabar l'obra aquest 2022, que ha de fer un pavelló
i encara no el té licitat. Bueno, no ho podran fer aquests dos no el contracten, és a dir, nosaltres que hem de rebre tots els certificats de contractació, ni la meitat, Clar. Jo no he vist mai. Nosaltres també, ara que tenim amb Diputació, amb tema de salut, que tenim el cementiri, esperarem, com que tenim molt marge, ja ho farem, no té cap sentit tornar a xocar contra la paret. No cal. I és veritat que hi ha molts ajuntaments. Ens estem plantejant allargar el termini de presentar els certificats de contractació perquè no estaran. El primer que s'ha de fer és presentar la contractació, l'aigua, l'obra malament. Però estem veient que no arriben. Això vol dir que hi passi alguna cosa. Aquesta és la de cementiri, parles? Sí, aquesta és una que ha fet cooperació igual. Sí. I quin és fins a quin dia hi havia? Fins al 31 de... Fins al 30 de juny de l'any que ve, per presentar la contractació. I després per executar fins al 31 de desembre del 24. Sí, per això necessitem temps. Sí, tant. La de cooperació de camins sí que anem amb temps més justos ja, Aquesta sí. Per tant... Però és una tònica molt general de molts de... Clar, ens trobem que, com bé sabeu, lo del PUOS ho van dividir per moltes anualitats, no? Un que té un pavelló el 22 i el 24, doncs com trau la licitació d'una part del pavelló, doncs la tentarà tot el 22. Què fa ara amb aquests preus? Nosaltres hem pogut treure un carrer, què trau ell? Trau la taulada, trau una viga... És que ja... Bueno, tu també ho comentaves, que havia algú que sabies que havia renunciat al PUOS. Hi ha gent que ha renunciat. Això és una derrota... Cuidado, perquè si comencem a entregar les tretes ja veurem què passarà. I Teresa se demora. Perquè és que pot passar de tot. Clar, nosaltres la del 20 era? 21. 21 ja l'havíem cobrat, el PUOS. Ja hem cobrat. La 21-24, si recordeu? Sí. Però també no tenia cap sentit, 21-24 col·locava faroles. O fer... Encara va ser sort. Sí. Ja en veurem. Sí. Vale, doncs ho tenim així, us anem informant a veure com evoluciona el de carrers, Perfecte. Tot i que també el que els hi traslladàvem amb elles, la quantia de la nostra obra no és tan elevada, és a dir, tot i els preus, estem parlant de 64.000 euros, em sembla. Quan parlem de 400.000 euros, això se'n va. Sort que els canins estan, però si no... Vale, després, comentar-vos que els jubilats i jubilades faran dinar de Sant Jordi, perquè ho valoreu per si voleu vindre, com que coincideix amb dissabte. Doncs, com sabeu, si vulguem anar els que vulguem d'aquí de l'Ajuntament, doncs ja ho sabem, faran dinar el 23, avui ens ho han dit. També us volia comentar que el del tema dels patis que vam traure a subhasta tampoc tenim cap oferta. I mira que els preus eren més baixos que l'última vegada, però no en sortim. Bueno, també segurament que la situació no acompanya per fer ara inversions d'aquest tipus, Però bé, ens anava molt bé per tema de liquiditat. I això la Ingrid ho tenia molt clar, que ens havia anat molt bé. I que hi comptàvem, com bé sabíeu, pel tema també de finançament pel tema del cementiri, per exemple, que pensàvem, bueno, si veiem el pati, la part nostra l'absorbirem d'aquí, Val. Bueno, ho haurem de deixar al calaix un temps. I l'altre tema que també porta molt rebombori que us volia explicar és el tema dels llars d'infants i les llars rurals, val? Sí, la normativa nova. Correcte. Comentar-vos que vam fer una reunió amb el Consell Directiu, Consell Escolar, de l'escola i de la llar, com bé sabeu, des que vam formar des de la llar a la xarxa del departament, doncs vam haver de crear també un Consell Escolar, AMPE, famílies i claustre, representants dels mestres, perquè teníem dues possibilitats. Una que ja és oficial, que és el tema de la gratuïtat del P2, que això ens obre un ventall que també ens provocarà molts canvis a la llar en sentit horari, sobretot, perquè el que fa és equiparar amb l'escola, no l'horari que estem fent actualment de proposta horària. I l'altra proposta que ens feien per municipis de menys de 2.000 habitants eren les llars rurals. En aquest cas, en una proposta que feia el departament per menys de 13 infants, d'incloure la llar dins de l'escola. És a dir, com que ja van amb aquesta gratuïtat d'aquest servei infantil, de P1 i P2 i P0, però en aquest cas no incloem P0,
doncs incloure-ho ja dins de l'escola, amb personal d'ells, i el que feien era un conveni amb nosaltres, amb l'Ajuntament, per fer front a una part reduïda de les despeses, que en aquest cas 5.000 euros, la seva proposta, i se'n feien càrrec el Departament. El Departament cobraria les quotes als DPU, en aquest cas, perquè els DPU2, com dèiem, doncs és gratuït, i seria l'espai escolar, o bé és buscar la fórmula de fer-ho on ho tenim actualment, que poden passar per aquest passadís interior, però la situació és que no era tan bonic com semblava, no? Quan vam començar a rascar aquest conveni que ens proposaven, el tema més flagrant per part de l'escola era el tema del personal. A nosaltres, com bé sabeu, necessitem una mestra i una TEI sempre, pel número de nens que tenim, i en aquest cas ells sols proposaven una TEI per a aquests nens, i que la mestra sigui la mateixa que la d'infantil, la de P3, i clar, amb ells no els hi beneficiava, entre cometes, per donar un bon servei com estem donant aquí nosaltres. Potser el que valorem entre tots és dir, hi haurem d'acabar anant, perquè ens trobem que ara sí que estem amb 12 o 13, però veient la natalitat, els que poden començar aquest curs vinent i els embarassos que tenim actuals, potser siguem 4 o 5 l'altre, no el 22-23, sinó el 23-24, i potser després, si són 4 o 5, potser és més fàcil acollir-ho com un annexe més dins de l'escola, perquè potser a l'escola també alliberarem espais perquè van marxant cada vegada grups més nombrosos i en queden de més reduïts. Ahir ho comentàvem amb els dibuixos, abans quan desplegàvem els dibuixos d'una classe no ens hi cabien en aquesta taula, ara eren pocs per classe, era més àgil. I el hàndicap més essencial era aquest, perquè nosaltres com a tarifa plana ho veiem superbé, fins i tot crec que si hagués estat més també ho haguéssim acceptat per les pèrdues que té la llar d'infants, però entenem que no era deixar uns nens de P1 i P2 amb sols una TEI i que la mestra amb els que té de P3, que hi ha la dedicació que ja hi ha, a part s'agradaria amb tots aquests nens, és que no ho veiem. En aquest cas havia d'haver una aprovació per part del Consell Escolar, perquè al final s'ho quedaven ells, i ho havíem d'aprovar per ple. I en aquest cas ja no ho han passat perquè no ho van veure possible. El proper curs, si surt amb canvis, nosaltres hem traslladat al departament les nostres inquietuds i que crec que ho hem dit tothom, de dir això no aneu bé per aquí, perquè és que... En un principi no es va parlar que el departament assumia les despeses d'aquests professionals. Sí, però només és una TEI, saps? Si diguessin, aquí tens una TEI i una mestra, doncs nosaltres te posarem una TEI i una mestra. Havia entès que seguia així. Inicialment sí, però quan vas llegint i desgranant, et trobes això, i nosaltres vam fer un acte d'aquell dia de la reunió i l'hem enviat al departament. Perquè deu passar amb algun altre municipi. I tant, molt. La majoria. Però el que és entorn rural penso que es pot trobar així. El pla pilot d'incloure el primer cicle d'educació infantil a les escoles estava pensat per escoles rurals molt petites. Els casos que coneixem són Bellmunt, Camarasa, Ivars d'Urgell. Són escoles de 30, 40, 50 alumnes amb una llar d'infants municipal absolutament sostenible, perquè parlem de 3, 4, 5, 7 infants. De manera que, o un, no? De manera que incloure 1, 2 o 3 infants de P1, P2 amb el grup de P3, doncs, és una i venen amb una persona en titulació de TEI, de complement, doncs, coi, és bon integrar. Què passa? Que amb el declivi de la natalitat són municipis una mica més grans, és a dir, aquest pla està ofert per municipis sub 2.500, i nosaltres hi som, però no és l'habitual. Qui ho ha fet fins ara són municipis de 500, 400, 800, 1.000 habitants. Què passa? Que les bases atenen, potser prou bé, no ho sé, no ens trobem el cas, però potser atenen prou bé aquesta casuística de poble petit. En el nostre cas, i en d'altres municipis que avui comencen a veure també com baixa la natalitat, igual que nosaltres, són insuficients. Per això vam veure convenient en aquesta mena de Consell Escolar Municipal que vam fer aquí a l'altre de la reunió, doncs fer acte per enviar-ho als serveis territorials, perquè em sembla que si no fem una mica el retorn de per què no ho hem demanat, perquè van ser dies de córrer, de parlar amb inspecció i de parlar amb secretaria i amb el delegat i amb l'arquitecte del departament i convocar tothom una mica per, em sembla que per dintre del termini, no? Dies de córrer, hem tornat resposta, doncs si hem donat aquesta resposta una mica més endreçada en forma d'acte. Una altra proposta era portar P3 aquí a la llar, tampoc és l'espai adequat per fer una classe de P3.
però sí que és una opció que veient com vagi la natalitat dels propers anys i com pugui evolucionar les condicions d'aquesta integració de la llar a l'escola, haurem d'anar mirant de reull. I per tant, almenys aquesta reunió sí que va ser interessant poder-ho explicar una mica a nivell de comunitat educativa. La idea per mi és molt bona, el que passa que no està prou ben No està ben dibuixada. adaptada. No. I almenys, ara tothom ja, tot el col·lectiu i el sector n'és coneixedor i ja s'anirà parlant, tot i que els canvis vindran, perquè el que diem, el tema d'horaris i així. El que haurem de fer és proposar una activitat més com casal, ja li buscarem el nom, per aquestes hores de tarda, per poder donar un servei, tot i que no sigui de llar, però... Un tipus de biblioteca. Sí, una activitat de tarda, per si hi ha interès dels nens i nenes de la llar. Vale, no sé, si teniu algunes coses vosaltres... Jo només tenia anotat aquí que abans ha sortit el tema de... Entenc que s'ha començat a treballar amb el tema de programa de festa major i tot això, si teniu una mica d'esbós i ens el podeu passar perquè també ens el puguem mirar i si diu, hòstia, es podria fer això, es podria fer... Si us sembla, com que hem de fer un altre ple a finals d'abril, que tindrem més la proposta, perquè us dic, del càtering vam trobar un al final fa finals de setmana passada, vull dir, ens ha costat molt. Si us sembla, com que n'hem de fer un altre, ho comentem aquell dia, que ja tindrem més cosetes. Sí que el que vam fer és contractar l'orquestra, en aquest cas no podem arribar, no vam agafar ni Salvatana ni Meravella, estaven a 7.500 més IVA, i ens trobàvem que en el seu... No, i el que us diré ara és el que clavi més al cel, que és... Si te dic grups de joves... Que com que teòricament encara no es podien fer balls, ens cobraven el mateix. És a dir, per fer la processó, que no sabíem si es podria fer, però diem, bueno, el processó esperem que sigui a l'aire lliure, i el concert, el preu és el mateix. De dir, nosaltres hem de venir. Ells perdent el dia feien 2 bolos o 3. Però vull dir que respecte quan venia aquesta gent han pujat, diguéssim, de preu? Una mica sí. Jo recordo anys enrere que l'any que vam pagar més, ho recordo 3.000 i pico euros. Ja per això de fer... No et pensis, fa 8 o 10 anys. Vam agafar una més intermitja. És una animalada, 8 o 10 anys. Hem agafat una més intermitja, que és la Montgrins, en aquest cas. La proposta també del More de dir, dis-nos tu, però en aquesta lliga no hi podem arribar més si no sabem el que podrem arribar a fer i que diem ara, pressupostàriament, no hem comptat per fer a lo grande. No Covid, en principi. Covid, vull dir. Sí. Pues, amb els joves també han buscat grup de música, que era Pachucos, i vos també DJs Flaix FM. Els dos. Els agradava aquesta proposta de DJs també perquè els hi feien publicitat pels seus ràdios i així, i els agradava fer aquesta proposta i doncs va ser, podríem mirar de fer correbars com vam fer la festa de la Poma perquè no podrem fer sopar. Doncs vam fer correbars i ara, podem fer sopar, doncs afegim el sopar. I ja havíem mirat també això, ho comentem al proper ple, algunes cercaviles... Correbar serà així, rotllo xaranga també, pot ser? Sí, però no tan llarg perquè hi ha els concerts, l'any passat com que no vam poder fer cassoles, vam fer un parell de toms per cada bar, doncs farem una volta, diguem, amb els joves. Sí, venir cap aquí. I la idea és que ja hem parlat també amb els caçadors perquè valorin el fet de recuperar l'esmorzar popular i el tirar al plat, la cursa ja estan treballant per fer-ho el següent cap de setmana. El teatre també. El teatre, per això de les entrades, ja us ho ensenyem i el que anem tancant. Quan parlem els Diables també perquè ens corria pressa per si ens podien fer el Castell de Focs perquè coincidint amb lo de la plec ens havíem trobat algun any que passa més sudul que coincideix i és més difícil. Passa algun any, Sí. I després l'altre, arran de tota la situació de gelades i tal i qual, jo no sé si des dels ajuntaments o des d'ACM se farà alguna mena també de moció d'aquestes... Segur. Està pendent de quan surto i si s'ha de fer alguna gestió. S'ha començat a moure la plataforma d'ajuntaments, sindicats i que va ser pel tema dels preus baixos de fa temps. Potser més segur que ens reunim el divendres a Serós. Vull dir, volia dir l'Enric però no ha vingut, demà sí com li faré un truc i l'explicaré. Però ara només estem buscant el dia i perquè som tants ajuntaments i tanta gent, vull dir que costa una mica, però més segur que serà el divendres a
a Serós, que s'ha de concretar l'hora i a veure què fem i tot això més aviat és per apretar de... A veure, l'assegurança l'has de tindre o no l'has de tindre, però almenys és que vinguin amb una predisposició a no a donar-te més del que no hi ha, però a que no vagin a restar la més mínima. I després també molts plans operatius que encara estan per pagar que s'avancen aquests pagaments, que s'obren crèdits a fons perdut o a interès zero, a veure què es pot fer. De donar-nos però almenys una mica de suport. Aquestes coses que et puguis... Està al costat, coi. Que puguis fer, que diem, a fons perdut o a zero, vull dir, hòstia, almenys dius... O anys de carència, que dius, escolta, no ho pago d'aquí l'any que ve, comença d'aquí 3-4 anys a pagar, almenys recupera, és a dir, a veure tot el que podem fer i demà, com que pensava que vindria l'Enric i explicaria moltes, demà li faré un truc. Però ara el més calent, vull dir, això és l'aigua, vull dir, estem pel dia i a veure què... Quan ho he preguntat amb algú, volen esperar a veure números, no? De dir, pèrdues reals. Ja, bueno, és tot molt recent, no? Però vull dir, a nivell de moure't ja t'has de començar a moure perquè tanta feina coordinar-la, la feina després és buscar dates. La sacudida és contundent, eh? Sí. Abans no parlem amb l'Anna Valls, portem 3 dies ja. Sí. Ha fet molt. I la primera va ser... Jo no Fa tenia 30 i pico d'anys, sí. Sí, de l'any 91. Però no va baixar tant aquell any. L'any 91 va pelar tot. Sí, però no va baixar tant Va fer fred, però vull dir, aquestes de 8 graus baix 0, 6, 7, que s'ha vist aquí al poble. I tantes hores. Tantes hores. Aquell any també va ser moltes hores, però va ser més 3 baix 0, 4 baix 0, algun puesto 5, aquí 5 era el general i 4. Era l'habitual. Era l'habitual, era 4, era el pla mateix, que ningú hi pensa mai en què... Ara, el pla 4 baix 0 és que és impensable, impensable. Bueno, doncs ja la tenim, liada. Sí, si tenim alguna novetat us ho diem, eh? Ja t'ho dic, demà tocarem així. I Però és per dir que això que estem en moviment i que s'ha No començat... sabem el que li ha passat perquè és raro. No ha contestat, de fet, encara. I segurament que al proper ple ens tindrem una emoció actualitzada sobre... Com que hi ha passes rares, igual està Ja donarà ser el dia tard o hora, de moment. Vale, Molt bé, doncs ho deixem aquí, tanquem la sessió.